sense xarxa. I les dones. Encara falta... No podràs... Encara falta recursos. Creus que... Sigo así, vale. Seguretat, principalment seguretat, sobretot inicialment des de l'àmbit jurídic. Si la llei, si la norma no està clara, no està ben definida, no és real a la situació i als moviments que hi ha, el petit no pot canviar. Per tant, si el gran no funciona, que és el que ha d'emparar, no podem accedir a canviar altres coses. Jo crec que jo no crec que sigui, de veritat, no crec que sigui una qüestió de drets. Si parlem de drets com a tema legal, sinó que és una qüestió de consciència social, és una qüestió de reconeixement del paper de la dona dintre d'uns rols igualitaris, igual que l'home. Primer de tot, seguretat, no? I llibertat de poder circular pel món igual que qualsevol home. Tema de ampliació de permisos, en tema de naixements, tema de la lactància, que sempre estan amb l'OMS, que són 6 mesos, i a les 16 setmanes ja t'has de reincorporar, amb les dificultats que comporta això, tant per tu com el teu fill. ¿Cuáles nos faltan? Está el techo de cristal, ¿no? Todos los grandes, en las empresas, los puestos de poder, en los gobiernos, los puestos de poder, en la casa, la carga mental, del maltrato obstétrico en los CAPs. Hay una serie de cosas donde todavía hace falta mucho. Se ha hecho mucho, la lucha feminista ha hecho mucho, però todavía falta mucho por conseguir. En relació a l'habitatge, el tema de les dones, com en altres àmbits, i malgrat que la problemàtica d'habitatge afecta tota la societat, però evidentment que no afecta igual uns col·lectius que altres, i en algunes situacions que viuen les dones específicament, que podrien ser la recerca d'habitatge o les separacions, i per tant famílies monomarental, per tant, perquè són dones amb fills, doncs aquí es poden trobar situacions especialment problemàtiques que s'ajunten amb altres situacions que ja viuen les dones de per si. La llibertat. La llibertat, a data d'avui, malgrat la societat en què estem, que diuen que ens omplim de valors i de més, no és així. La dona avui està mancada d'aquestes llibertats. Més reconeixement i empoderament. En general falten molts drets en tota la societat, però jo crec que el dret a la igualtat, a la igualtat d'oportunitats. El dret del respecte, principalment. La cultura és bàsica. La cultura és bàsica. I per les dues bandes, tant per entendre com per ser entès. Si no cambiamos el modelo educativo, no vamos a salir de esto tampoco. Es necesario cambiar el punto de vista de la educación y imponer una educación con perspectiva de género. No podrà ser una societat avançada, serà una societat coixa des del moment que no contempla aquesta igualtat de gènere. Jo crec que hi ha molt tema de prevenció, molt tema de parlar amb els pares, perquè hi ha molts temes que jo no soc molt gran, però ja des de petita hi havia temes tant íntims com femenins com masculins que els pares no es tractava, tema sexualitat, tot aquest tema així, que eren temes tabús, no es parlava. I crec que és important que els pares estiguin una mica, que sàpiguen la importància que tenen que ells ho parlin amb els fills i després de cara a les escoles també, i amb el grup d'iguals, que tots rebin les mateixes informacions. Si jo tinc un prejudici, és a dir, una idea, jo actuaré amb aquella idea. I qui canvia o qui influencia amb les idees? L'educació i la cultura. Aquesta és complicada, perquè nosaltres que tenim fills ara adolescents, en el meu cas els tinc en la franja entre 20 i 25, i en teoria haurien d'estar molt més avançats que altres generacions, veiem que potser hi ha un retrocés. No sé si és en l'existència de xarxes socials o mal ús o algun canvi
social, polític, que fa que ens posem a pensar si estem anant endavant o estem anant endarrere. En tot. En tot. Vull dir, al final nosaltres el que vivim és un sistema patriarcal que és cultural. És cultural, és econòmic, és polític, ho és tot. Llavors, si nosaltres podem modificar i la percepció que hi ha i el sistema canvia en quant a conscienciació i educació, canviarà tot el sistema en general, és sistèmic. Escriure és fàcil, però... No, però està bé perquè queda natural. És important que els homes es comprometin amb la igualtat. De quina manera? Primer de tot, jo crec que hem de ser conscients dels privilegis que el sistema patriarcal ens ha otorgat, no? I renunciar a ells o si més no, doncs, deixar l'espai perquè les dones ocupin posicions de poder. Potser falta més una interiorització pràctica, és a dir, no pensar en voler ser iguals o participar, sinó que realment en les tasques del dia a dia fer-ho d'una manera natural, que surti, sense tant haver de discutir, sense tant haver de posar quotes, sense tant haver de distribuir tasques de la casa, sinó que surti d'una manera natural en funció de la tasca i en funció del moment, no tant en funció de si ets home o si ets dona. Lo primero que hay que hacer es revisarnos a unos mismos, tanto unos como otros, ¿no? Yo creo que en ese sentido estamos iguales, todos hemos crecido en el patriarcado, entonces los hombres también tienen que revisar sus micromachismos, su forma de hacer. Hauríem de trobar bé el significat de la paraula compromís, l'hauríem d'entendre i llavors l'hauríem de posar en pràctica. En tots els camps. Partint de la base des del camp familiar, que és el contacte més directe que puguis tenir, ja sigui, no parlo de parella, parlo de pares, o sigui, mares, parlo de germanes, al camp laboral, o sigui, des de la família que ho tens a casa fins al camp exterior, que seria el laboral, fins al camp relacional. Jo en soc un ferm convençut que hi ha una sèrie d'aspectes que tan sols escoltant l'altre gènere podem avançar en positiu. Llavors ens hem de corresponsabilitzar en les nostres llars, començant per aquí, i si nosaltres som conscients de corresponsabilitzar-nos a les llars, serem conscients també, si som mínimament coherents, a ser corresponsables a la feina, corresponsables a l'administració i corresponsables en els altres àmbits. Doncs primer de tot prenem consciència de que estan en una situació de privilegi, que aquest és el gran problema. Però si jo les tracto bé, les dones, doncs que no és que tu les tractis bé, és com et posiciones tu davant d'aquestes dones, quin rol assumeixes com a home, quina consciència, quina construcció, quina capacitat d'entendre que estàs en una situació privilegiada tens. A partir d'aquí és quan podem començar a treballar des de la igualtat. Perquè els homes es creguin realment això, no han de tenir por, han de ser humils, han de ser honestos i llavors segurament podran fer un pas més endavant. Repeteixo? Sí. Quins són els factors que perpetuen la desigualtat de gènere? Clar, el sistema patriarcal és el primer sistema que va institucionalitzar la desigualtat en una societat humana, no? Fa 5.000 anys. Llavors, els homes es van apropiar de totes les esferes de la vida de les dones i els hi van treure el poder. Això s'ha de revertir. L'economia és molt important quan hi ha molta pobresa de tot tipus, energètica, pobresa, l'economia familiar, necessitat de cangurs a l'hora de poder conciliar, ajudes a les empreses perquè puguin permetre existir aquesta conciliació i per tant es necessita molts recursos per part de l'administració que faciliti tant a la gent com a ciutadania com sobretot a les empreses que a vegades són les grans oblidades de poder tenir diners per poder que els seus números també hi surtin. Les lleis, els canals, la informació, la poca sensibilització, els judicis de valor, els judicis públics, el circ que es forma a partir del paternalisme entre professionals. Consideres que hi ha igualtat de gènere dintre del personal laboral del Consell Comarcal? Sí, dintre del personal laboral del Consell Comarcal hi ha molta igualtat de gènere, hi ha molta flexibilitat, hi ha molt de companyerisme en aquest sentit. Jo no diria que sí. Que hi ha igualtat? No hi ha igualtat de gènere.
No, perquè els llocs de poder no els estan exercint dones. O sigui, tenim una cap de servei que són dones amb unes feines que són totalment feminitzades. Perquè de tota la vida el rol que hem assumit és el rol de la cura. Llavors, les feines que estan relacionades amb la cura estan feminitzades. Hauria d'haver un canvi social. Si hauria d'haver un canvi en la societat en què els homes prenguessin consciència que ells també són cuidadors, que ells també poden exercir aquest rol. Entre altres coses dic, perquè som minoria, els homes, grandíssima minoria. Per tant, qui maneu aquí, que ja està bé, sou vosaltres, les dones. Apenas ahora, el año pasado, las mujeres tomamos el liderazgo para hablar de nuestras cosas en un consejo comarcal. Es que te hace plantearte muchas cosas. En el meu cas, sí. Volem pensar tots que sí, però en el fons jo penso que no hi ha igualtat. Només cal veure, no?, el número de dones i d'homes que estem en llocs de poder o de direcció. Si li dic que sí, no estaria dient del tot la veritat. S'ha avançat molt, però com tot considero que és perfectible i millorable, amb la qual no hem assolit, crec jo, l'objectiu que tots ens hauríem de marcar.